serà, com dic, en minuts. Per cert, m'he trobat unes senyores avui a l'aeroport, perquè ha anat a l'aeroport, ha fet una gestió, i diu, per què m'han saludat i tal, i diu, vostès què fan a la vida? Diu, són perruqueres. Dic, escolti, digui'm el nom de la perruqueria. I dic, avui ho dirà al programa. M'he trobat unes senyores de Global Look, que es troba al carrer Cartenyà, 31 de Barcelona, al costat del passeig Maragall, i envio una salutació amb aquesta perruqueria Global Look que segueix en aquest programa. D'aquí 5 minuts, túnel. Fins ara mateix. Gratis. Continuem perquè tenim també reaccions de diferents polítics i, clar, si ens està veient el Fernando i la Margarita, que són telespectadors fidels, que les hem dit que li enviaríem una salutació, potser pensant en aquesta situació no podrem anar a la perruqueria Global Look. Una salutació a Fernando i Margarita, seguidors d'aquest programa. Que res, que ara tornem d'aquí 5 minuts a veure què ens diu el senyor Sopena i també l'alcalde, que tinc la paraula. Yo puedo saludar a Sí, una pero rápido, amiga, que marchen. Pues quiero saludar a Ivy, que es mi peluquera, que es además la mujer de nuestro chofer, Antonio, que me ha hecho este peinado tan bonito y que le aseguré, le prometí que la saludaría. Pues yo también tengo sobrino de persona. 30 Se segons. puede, a mi sobrina Mireia, que siempre me dice, tío, nunca me dices, muy bien. A la sobrina, a la neboda Mireia, a la neboda Mireia i a Ja. tothom, moltes gràcies com sempre. Fins demà a 2:15, aquí, a Canal Català i al Catalunya Opina. Fins demà.